junts a la meua companya Martina i els meus companys Àlex i Agustín. Explicarem el treball que hem fet sobre l'ofici de l'apicultor. He fet una definició de les paraules més importants. Per fer la definició hem utilitzat el diccionari. L'apicultor utilitzava unes eines molt senzilles per a fer el seu treball. Aquestes eines són fumador, rus i raspall. Les eines les hem descrit i recollit en el nostre treball. Per a terminar aquestes descripcions hem afegit fotos i dibuixos que ho il·lustren. Un exemple de descripció és el rus. El rus és una eina de l'apicultor. És molt gran i robusta. Està hecha per fusta i serveix per a que visen les abelles. A completar el nostre treball hem realitzat una poesia dedicada a l'apicultor que té una abella molt vella. Aquest replegava la mel per a fer caramels. Els portava en una cistella per a la seva àvia abella. Escriu en versos. La nostra poesia té 6 versos. Les en rima utilitzades són abella, vella, mel, caramel, cistella i vella. Per acabar el treball hem realitzat un esquema on hi recull tota la informació més important del nostre treball. Esperem que us hagi agradat molt el nostre treball i si t'agrada, le dones un like.